A les 8 de la tarda començava la manifestació en suport de l'Espora, després del desallotjament sense previ avís de la planta baixa de l'espai social del centre social ocupat l'Espora. En aquesta manifestació, desenes de persones de Cardedeu i d'altres viles del Baix Montseny i el Vallès Oriental mostraven suport al centre social ocupat del municipi amb una manifestació que anava encapçalada per la pancarta «Defensem l'Espora, ens quedem al poble». Una manifestació que acabava davant de l'Espora amb la lectura d'un comunicat on explicaven els fets del matí del 21 de setembre, on 5 furgones de Mossos despertaven els veïns i veïnes de l'Espora 2 dies abans de la data d'execució prevista. Amb el comunicat van deixar clar que la lluita continua i que seguiran resistint. Van donar les gràcies també a les companyes dels moviments populars de Cardedeu i van agrair el suport de les entitats del poble i del moviment per l'habitatge i els col·lectius juvenils de la comarca.